El joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Les brites despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Res que cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva. Obre la porta, obrament, cap a l'infinit. Inexpert en el seu paper de guerrer, en Suboshi, de les 7 constel·lacions de Seiryu, converteix el seu intens dolor en una ràbia devastadora i es deixa endur cap a una acció trista i cruel. Pare! Sóc jo! Sóc a casa! El jurament davant la tomba. Pare! Juhei, Gyukuran, Junkei. Tamahome. Germà gran. Lluiren. Lluiren. Hola, germà. Benvingut a casa. I tu també, Miyaka. Mitsukake! Mitsukake! Noriko! Corre! Corre! Li he fet un regal a la sacerdotessa i jo sola, Tamahome, li agradarà. Lluiren, no parlis ara. Prou. Ben quietona. He sigut molt bona minyona, de debò. Tal com t'ho vaig prometre. Et quedaràs aquesta vegada? Sisplau, no em deixis. M'ho promets? Esclar, t'ho prometo. No us deixaré mai més. No us tornaré a deixar. Mai més, t'ho prometo. Però, sisplau, Lluiren, lluita. No et moris. De debò, és veritat. El nostre germà gran tornarà a casa aviat. Aquesta nit ho he somiat i m'ha dit que es quedaria amb nosaltres per sempre. I sobretot amb mi. Que no ens tornarà a deixar mai més. Que es quedarà per sempre. Tamahome, t'estimo. Lluiren. Lluiren. Lluiren! Per què ho han fet, això? Qui ha sigut? Qui pot haver fet una cosa així? Una flauta? Aquest so i aquesta melodia.
La Miboshi. Has sigut tu. Impossible si tu no pots ser viu. Aquesta sang... Tu has fet això? Aquesta matança? Exacte. He sigut jo qui els ha mort a tots. Els he mort tots. Aquesta és la meva venjança de la mort del meu germà, la Miboshi! Vigila, Miyaka, vés amb compte. Aquest noi no és la Miboshi. Sí, tens tota la raó. Jo sóc en Tsuboshi. I jo sóc un guerrer de Seiryu. La Miboshi era el meu germà bessó. I vosaltres el vau matar. Escolta'm, un moment, estàs equivocat. Nosaltres no vam matar la Miboshi. Va ser un accident. Ja en tinc prou de les vostres excuses. Ara mateix morireu! Esteu prou impressionats amb les meves boles meteòriques? Ha sigut amb això. Ho has fet servir amb el meu pare i amb tota la família. I tu els has destrossat a tots! Boles meteòriques! Això deu fer molt de mal. Pare, germans, deveu haver sofert molt. És això? Aquest és el poder que tens? I això per tot el que has fet aquí. Juro que no t'ho perdonaré mai. Doncs era cert. Sí, és veritat. La Taitsu li va donar més força guerrera en Tamahome. Ara és molt més fort que abans. Però... tot per això? Ara moriràs! És una lliçó difícil, però això és el que et toca rebre per haver actuat com un principiant, Tsuboshi. Un altre intrus de Seiryu? Una guerrera de les 7 constel·lacions de Seiryu. La Soi. De moment només he vingut a presentar-me. Tamahome, veig que ets una mica més fort. Això és perquè ha mort la teva família? Tamahome! Val més que procuris tenir aquesta força preparada per la pròxima vegada que ens trobarem. Vine cap aquí! Prou! No, Tamahome! El teu cos no pot suportar tot això! Deixa'm anar, Noriko! Que no et veus? Però què penses fer? Shokishuku! Guardià del déu Suzaku! Escollit per protegir la sacerdotessa! Un dels guerrers de les constel·lacions en qui la Miyaka confia! Tamahome, dels 7 guerrers de Suzaku, sisplau! Tamahome! Que no ho veus? La
La Miaka pateix de veure't així. Miaka. Noriko, no passa res. Ara ja ho he entès. Chuei. Ja ho veig. Sí. Tu ho has provat. Tu has intentat salvar-los. Estic molt orgullós. Estic orgullós de tu, Chuei. Miaka, estàs bé, ja? Noriko. On és en Tamahome? Ha anat a enterrar el seu pare i tota la seva família. Com pot ser que hagi passat això just quan estàvem a punt de marxar? I els habitants del poble, on són? Ningú s'ha donat d'aquesta salvatjada? No han vingut, tampoc. No podien. Són persones normals i corrents, que devien estar espantades. No hi podien fer res. Només podien fugir per salvar-se. Què he de fer, jo? Hauria de dir-li alguna cosa. Però què li puc dir, jo, a ell? Tamahome? No puc parar. Ara no puc parar de plorar. És estrany, oi? Tamahome... Sisplau, perdona. Et sabria greu deixar-me sol? Escolta, Miaka. No trobes que potser en Tamahome no hauria de venir amb nosaltres en aquest viatge? Vull dir que en el seu estat... Potser no. Ens en tornarem al matí. Només nosaltres dos. No sé què deu fer en Tamahome. Potser hauria d'anar a mirar-ho. Quanta estona més penseu dormir?
És hora de llevar-se. Hem de tornar cap a ciutat. Tamahome! Però si ahir estaves desfet. Però res. Ens n'anem a Hokan avui, oi? Doncs espavileu-vos i marxem. Tamahome, potser sí que està més bé. Té, Miaka. Això és teu. La Yuiren ho havia fet per tu. Segons la tradició del poble, això regala a les futures núvies. Això està fet per una nena de 5 anys i no està gaire ben fet, però... Sisplau, accepta-ho. Yuiren... Per què? Per què han hagut de morir aquestes criatures? Què han fet ells, pobrets? Ni tan sols es podien defensar. Els han mort com si fossin mosques. I és la venjança per la Miboshi? Però per què a la família d'en Tamahome? La Yui... No, ella això no ho permetria. No ho penso perdonar. De cap manera. M'enfrontaré amb ells. Encara que això signifiqui lluitar contra la Yui. Juro que no permetré que cap d'ells arribi a invocar Seiryu. Tot això és incomprensible. Pobres criatures. Ei, Tamahome! Fas cara d'esgotat! Molt bé, Però què t'has Tazuki! dedicat, Ha arribat l'hora de prendre Potser t'has passat Nadal! amb les diversions! És el que volies, oi? Espera, sisplau, d'acord, Per apagar-te el foc? Aigua, No et deixa'm sento bé, passar. què dius? Deixem-los estar de moment. Ja li explicaré després a en Tazuki. Em penso que a en Tamahome també li va bé aquesta alegria. Potser sí. Ja està bé. Hotohori? Sisplau, vés amb molt de compte. No sabem quan es poden tornar a presentar als enemics. No pateixis per mi, Miaka. Vosaltres sí que heu d'estar molt alerta i sense baixar la guàrdia. No em passarà res. Ara sí que tinc clar el que he de fer. Miaka. Miaka, emporta't l'espasa. Què? Però si és l'espasa que et va donar la Taitsu. Jo no puc venir amb vosaltres en aquest viatge. Per això traspasso la meva força a aquesta espasa i te la dono a tu. Si res anés malament, fes-la servir per salvar-te. Gràcies. Hotohori, gràcies. Et prometo que la cuidaré molt. I cuida't tu, també. A reveure, doncs. Miaka, escolta, jo he viscut tota la vida per la meva família. Però, en canvi, no he pogut salvar-los. I per això, ahir vaig fer el jurament solemne davant la tomba del meu pare i dels meus germans de protegir-te sempre. Et protegiré amb tota la força del meu cor. Arribarem a aconseguir el Shinzaho i en tornarem vius d'aquest viatge. Jo també tinc una cosa per protegir. I juro que invocaré Suzaku. Jo salvaré en Tamahome i totes les persones d'aquest país. El viatge ja ha començat, majestat. Sí, ja ha començat. Perdoneu. Voldria saber què voleu que em faci d'aquest osset, ara. No res, deixa'l. Té, Hotohori, aquest osset l'he tingut des que era petita. Guarda'l i pensa en mi. De debò que es va endur aquell osset vell? Ai, senyor, i després va i li dona a l'emperador. Oh, cabells de la Miaka. Devien quedar enganxats aquí l'última vegada que va venir. Oh! Però què passa? Ostres, quina calor. Miaka, no et posis al mig, vinga, escampa la boira, fuig! Està bé. Ei, torna aquest panet cap aquí, ara mateix! Ai, senyor! La Miaka ja ha sortit cap a Hokan? Sí.
Ho entens ara, Yui? A la sacerdotessa de Suzaku no l'amoïna gens convertir-se en enemiga teva. Estic segur que fins i tot té ganes de lluitar per aconseguir el Shinzaku abans que nosaltres. Anem cap a Hokan. Feu els preparatius ara mateix. Està bé, quan vulguis. Nosaltres, els guerrers de Seiryu, et protegirem. I el nostre poder i la nostra força estaran al teu servei. Derrotarem la sacerdotessa de Suzaku i els seus guerrers. Et garanteixo que la victòria serà nostra. El Shinzaku, sacerdotessa Yui, és teu. Miyaka, si és això el que penses, no em rendiré. Si vols lluitar, jo també lluitaré. Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir.